Benvinguts al Notícies. Aquest dimecres continuen incrementant les dades de la pandèmia a Reus i a Catalunya. On comencen a baixar és a Cambrils, que en els darrers dies ha vist una escalada important dels registres. A Reus, l'índex de rebrot es troba ja a 145 punts i l'RT a 1,27. L'increment és molt inferior que el que es va produir ahir, però la tendència es manté a l'alça. A Catalunya ja s'ha superat l'1 de velocitat de transmissió del virus i l'índex de rebrot en uns llindars molts més baixos també segueix creixent. Com dèiem, a Cambrils ja s'han capgirat les tornes, com a mínim avui, números en verd, però amb les xifres encara disparades. Les vacunes continuen tenint un comportament similar al dels darrers dies, poques primeres dosis, de fet, en el cas de Reus, 375 i a Catalunya, 20.000. I el que creixen, sobretot, són les segones dosis, 800 a Reus i més de 50.000 a Catalunya. Aquesta és la setmana en la qual el Departament de Salut espera rebre un rècord de vacunes, 700.000 dosis.